nit de lletres organitzada per Òmnium Cultural, que aquest any ja és la segona edició i que és un espai per viure tots plegats aquesta festa de les lletres a Badalona, trobar-nos, passar-nos-ho bé, parlar amb els autors, xerrar una mica entre tots i el que surti, una mica. Els Pasajeros en la Niebla, de Montserrat Rico, també badalonina, L'Home d'Origami, de Joan Carrera, Ja en tenim 30, de l'Eva Santana, El Candidat, d'Iu Forn, també presenta llibre nou, El diari d'un progre desconcertat, de l'Iu Forn, L'última carta de companys, del Toni Soler, Una família fora de sèrie, que és el nou llibre de la Sílvia Soler, La màscara del rei Artur, de la Pilar Rahola, que ja se n'ha sentit parlar bastant aquests dies, i La pastoral catalana, que és el nou llibre també del Julià de Joder, també un autor badaloní i molt reconegut. És la plaça de l'illa central de Can Fradera, durant el nom de Pompeu Fabra, també la parada de metro. Jo crec que ens hem de felicitar per aquesta notícia, perquè ha sigut una lluita d'algunes entitats d'Òmnium Cultural i de persones també que han estat treballant per això i ens ha alegrat i creiem que era una bona manera de recordar-ho avui la vetllada de Sant Jordi. Tenim algun dels llibres que presenten els autors que tenim aquí a l'escenari i anirem xerrant una mica amb ells. Després, si voleu, quan acabem, podeu remenar una mica i demà també podeu comprar. Començarem amb la Montserrat Rico, que és la que tinc aquí més a prop, que l'any passat va presentar un llibre. Realment va desenvolupat amb la recuperació de la història dels negrers catalans que ha fet. Tot el que puja cau, absurda gravetat, i cau, no ens deixa ni un sospir per escapar. El veredicte és el següent. El jurat de la beca periodística Òmnium Cultural 2010, Oriol Lledó, Marcel Mauri, Mercè Miralles, Jordi Martí i Jordi Gonzalo, reunits el 20 d'abril de 2010, han decidit per majoria atorgar la beca d'enguany a Albert Lloreta i Albert Traver. El que us volia dir una mica ve a tomb d'aquest disseny que hem fet aquest any, d'aquestes lletres, aquestes diferents imatges que les veieu en aquesta mena de pòsters que estan a diferents llocs de la sala, però que també teniu aquí. Fixeu-vos que és un cartell que veiem a la platja, davant de l'Anís del Mono, en el Pont del Petroli, en la Llotja del Peix. Per tant, unes lletres, una voluntat una mica de portar la cultura i de portar el fet literari a fora, a peu de carrer. I també buscar o reivindicar que la cultura, a banda de ser una activitat, com moltes vegades l'entenem, la literatura, molt solitària, com demostrem aquesta nit i com volem demostrar cada any, o com voldríem demostrar cada any amb aquesta festa, també pot ser una activitat social.